ha passat. Un home mico camina, a tu se balla, qui ho sap? Sota dels astres del jar. Però quanta nit, quanta nit ha passat. Marissa, desperta, m'abraça. Ha estat un somni fortíssim. Dos mil enigmes del jazz. Obre el seu cotxet, aigua, que no té.
no té una pesseta, no té un puto euro, no vol descanviar el seu bitllet darrere, ja veus quin paper, home del carrer. Val treball, ai, no, que no en té. Molt més em voldria, molt més em voldria. Si no hi ha calés, tampoc hi ha roser, ho tens molt perdut, home del carrer. El cap li fa mal, ai, no, que no en té. Abans en tenia, abans en tenia. Un dia el va perdre i no el trobar més, no tens res de res, home del carrer, paparina.
suma era 2 + 2. El resultat era 4. La pregunta era qui és? La resposta era Déu. La consigna era pàtria. La resposta aixecava el braç. La classe era les 9. El mestre era les 10. Els enemics eren tots, els diplomes eren grans, els diplomats eren verds, el Crist era de fusta, els cristians de cartró, els púlpits eren bruts, els que seien eren pobres, la regla era per la mà era per tancar-la. El càstig era saber, el castigat era bo. La missa era molt seria, els assistents no ho sabien. El capellà era vell, els nens tampoc no ho sabien. Els corredors eren llargs, els que corrien fugien. El rellotge era bonic. Les hores eren llargues, l'ensenyança era com era, els ensenyats el que som, l'ensenyança era com era, els ensenyats el que som, ni més, ni més el que som, ni més ni menys el que som. Mestres, Crist i capellà, pupitres, companys i llibres, merda, infància, feita endresa, el temps, la por i l'estima, tot perdut per sempre, tot perdut per sempre. El resultat era un, la jugada era perfecta, el resultat era un, la jugada és perfecta, el resultat era un, la jugada ha estat perfecta. Memphis Minnie era una negra, guapa, compositora, multiinstrumentista i cantant. Va néixer a Algeria, a Louisiana, als Estats Units, en una granja, el 3 de juny de 1897. Va fer moltes gires amb Bing Bruzzi, anaven a un circ per tots els Estats Units i per altres països. Tocava la guitarra, el baix, la bateria, tenia un gran domini d'escenari. Va tenir i té molta influència a cantants i músics d'aquella, d'aquesta època. Miriam Makeba, Jefferson Airplane, nosaltres. Anem a recrear un blues famós d'ella que es diu Me and My Chauffeur. Es deia originàriament Chauffeur Blues. La va gravar l'any 1941 i s'atribueix al seu marit Ernest Laurer. I aquí la tenim, Me and My Chauffeur. Thank you.
Thank you.
Començarem a... Començarem a fer cançons de l'últim disco. Quan un es torna gran, jo sóc un bon exemple. Però m'estimo més començar per una altra, mira. Estàs com una espasa? Sí. Una cançó que vaig fer de qualsevol noia jove. Jo de tu caminaria pel primer cop que trobis i correria ben prest el millor per passar el fred. I a la primera suada m'expulsaria les perles que per llei gravitatòria sempre cauen nas avall. I aparcant la modèstia dedicaria un somriure a l'autocic bé de cara del paisatge que veus. I sense molestar els núvils, núvols, vigila els rocs i les pedres dels sonaris i besaris de tot referent humà. Quan el caminat fatigui, deixa respirar sabates, ja que el cul cistasmàtic és el pitjor pels pinrens. Escolta com l'aigua corre, no per pressa si per vida, i veu un glob penegint-li la frescor que et va. Però dins, si t'enganya una garça oferint-te una arracada d'una princesa ja morta, digue-li, no és veritat. I fins que la pau et trobi, deixa la ciutadania i com única bandera porta una posta de sol. No expliquis a cap persona res de tot el que a tu et passa, doncs els humans dedueixen i acaben comparant. Rego nord, de mans obertes, vigilant que no t'agafin. Comença acariciant-te i enterrada acabaràs. La cavallera daurada d'un camp de blat que balceja, no el trepitgis ni l'ignoris, és un dels bons cereals. Obligada, vida meva, no ho ets per cortesia, sempre t'emprenyen les vides que són un pessic de temps. Si et capfiques, no m'ho diguis, si no hi ha aigua, no es neda, si no hi ha aire, no es vola ni es pensa sense cap. Tal com salten les granotes esverades per les passes, se'l tirona de puntetes com si ballessis ballet. Xiu el mestral amb respecte, és un gran vent que quan mana, si no el creus, pot enfonsar-te a l'abissal més profund. Venen, ai, dies de gasto i tens la butxaca buida, generosa per cultura, ulls de mena natural. On iràs a raure ara sense flor, no menja abella, sense pana, no geu volar, no fem volar més coloms. Quan el temps t'hagi vestida i vagis de veterana, ensenya el que t'ho demani sense cobrar, perquè sí. Els consells d'un que t'estima i a la vegada t'ho canta. Pren-ho si vols, però en mesura són copyright de l'amor. Poca pressa, bona traça, molta empenta i curiosa. O ets més que una gineta quan s'acosta per menjar. La gent d'aquí no aprecia l'aire regalat que dones allò que és gratis. Opinen com que no val res, no és bo. De tu, perquè durs la rosa als llavis i t'ho miris
no és ningú, i ningú no pot fer gravis així vas. Em arrasto el cap, em volen els ulls, el futur, els peus. Ja no tens res que et guiï aquí, el destí marcat. El camí el fas tu, ara saps que el bosc pot ser vi, que el diner és dolç, sacarina, però... Fes-te cas, roja't el jordí, arma't de valor, fes-te un ulls de rei, ets aquí. Amb interrogant, sense cap per què, fa 7 milions i estàs. No ho diuen pas el Crist, que rau se n'en el temple. Aquestes frases no em faig el mínim cas. Freqüentment ho diu gent d'aspecte mil·lenari i d'altres que potser fa temps que no m'han vist. Però no ho he escoltat mai, i el confessionari no hi vaig des de bailet, és fosca, nat i trist. Però si l'opinió ve d'una dona agradable, automàticament m'imagino saltant com ho fa un perxeró damunt d'un eu agafable. És l'amor d'un moment, l'amor passa volant. Tu no passa el temps, és frase predilecta, s'usa per quedar bé, aquest no és el meu cas. Sabretal que ho sé prou, amb un posat defecte, sovint noto llavors que em puja la mosca al nas. Què saben dels meus mals, de les meves cabòries, i tan sols els doctors aquests mataparents? Doncs que no he entès mai, les seves oratòries em provoquen un fort i llarg avorriment. Si mai estic pensant com que sóc un artista, ho sé dissimular i m'ho guardo per mi, ja hi ha prou mals de caps per anar amb la cara trista. Somric, dic que estic bé, que sí, que sí, que sí, que sí. La vida és un seguit de coses i més coses, i a la meva edat pesen com un mamut. Dalt un fardell punxant de cardos i de roses, fins que al final, com tots, adéu i tururut. Acabaré aclarint a la gent que m'escolta, que es miren al mirall com faig cada matí. Si no, s'agraden gens que es posin una multa o remuguin baixet, el Déu que em va parir. Quan arribi el moment que tot es deslloriga, que tant se te'n refot si és de dia o de nit, em quedaré.
quedarà el consol d'anar a buscar la figa d'una professional que t'hi vol preu i el llit i quan de cos present allí allí a la funerària sempre hi haurà un benell que dirà consternat sembla que estigui viu i cosa extraordinària mirant-me l'entrecuix exclamarà i trempat quan un es torna vell se li arruga la pell. Tenim aigua, sal i terra, muntanya, mar, fusta i cera, carros, avions i trens, carreteres i fronteres, llengua i universitat, municipis i províncies, illes i electricitat. Estants, llacs, rius i molts bisbes, or i blat, vinyes i abismes, ciutats, pobles i casals, arquitectes i polítics, ràdio i televisió, crítics, pintors i poetes, dones, homes i raó. Gent de ploma i gent de vent, aprofitats i molts ases, poca vista i bastant secs. Música, música, orquestra, més nits de por que de festa. Fires, mercats i bolets, vins, aiguardents i misteles, amagatats, corrupcions, espies i fills de puta del segle XV que no. 14 milions de braços, generals i soldats rasos, manicomis, pol·lució, lafres, amars i bruixes, pamflets de tots els colors, postes de sol i barraques, sants burgesos i pastors. Quina de sol, gespa i fruita, poc treball, horaris i lluita, cementiris i exiliats, moments, coloms i llarres, balles i sacramentals, processons i carnestoltes, petons intel·lectuals. Pagesos, vells, obrers, joves, presons, garjoles i alcoves, judicis i apel·lació, esquirols i mercenaris, correcuites i de recular.
una d'amor, flor de clavell.
comercial, suport, comunicació total. Situacionisme internet, podria ser un bon caràcter. Merda! Animals desapareguts, dissecats per ser més tossuts. Merda! Conoció, miasmes i fum, crema el botó i farà bum. Merda! La política i la raó i el dret de colonització. Thank you.
seràs quan no li fotis ni cas. Aquesta és una cançó de participació. Quan jo soc públic, ho soc poques vegades, però jo no em passo més bé, i diu això, dic, hòstia. Vull dir que si la tararegeu amb mi, se sentirà més. La cançó conjuntural, o sigui que està a la mercè dels fets socials, i per tant, de tant en tant, quan crec, li afegeixo i trec una estrofa, depèn del que passa. Està feta sobre un proverbi popular català, amb una versió valenciana. Aquí en diem, si els fills de puta volessin, no veuríem mai el sol. A València diuen, si els fills de puta volessin, tu series com a catalanació. Si algú se sent al·ludir, qui té ales que no voli, i el refrà que cantaré és adagi de carrer. Ja me'l deien el bressol, si els fills de puta volessin no veurien mai el sol. Que estan de cantar, el cap de fruita es podreix, i ha de ser intermediaris. No hi ha planificació, això diuen els diaris, i així res el campanol. Si els fills de puta de volessin, mai em sol sense por. A Suïssa han ingressat mils de milions de cabassos, després diuen que és l'ombre el culpable dels fracassos, parlo de Jordi Pujol. Si els fills de puta de volessin, la ciutat anem de punt, ningú s'aclareix, tot falla, i ja no podem respirar. Tothom més o menys la balla del gos fins al juliol. Si els fills de puta volessin, surten al carrer i estem cansats de falses promeses. Són un tret com un fuet i cau mor les mans esteses, deixarà de fins i nou. Si els fills de puta volessin, no veuríem mai el sol. No dubtarà si podem aquells 40 anys de glòria. A mi no em preocupa gens, perquè tinc mala memòria i el canto com un pinyol. Si els fills de puta volessin, no veuríem mai el sol. Aquesta estrofa la vaig escriure pensant en la frase que feia servir per justificar el seu feixisme, l'il·legal, traïdor i assassí, general Franco. Frase que no té cap sentit i que deia així. España es una unidad de destino en lo universal. L'unitat no té destí, l'univers no és cap llimona, té un passaport que diu ha nacido en Barcelona como tantos españoles. Si es a puta, independència de cor, però si és revolucionària, doncs a mi tant se me no fot que m'exploti un de casa, un d'Espanya o un gol. Jo que de cop veig més clar que el poble diu el que pensa, ell li ha pres aquest proverbi i amb última complexa que et deu com un home sol. Thank you.
Acabaré de cantar la cançó que més em defineix. Una cançó de la que explicaré algunes anècdotes. Una altra és una mica, bueno, molt, però tots hem fet algunes coses d'aquestes. Jo, des que vaig néixer, amb els col·legues amb mi, estem a favor de la pau. Fa molts anys, i bueno, molts anys mai, mai, molts anys, una noia, una cantant, va venir, va demanar una cançó perquè volia fer un disc de cançons nostres, cosa que em sembla poc perfecta, i vaig dir, canta aquesta cançó. És una cançó que es titula Jo sóc Francesc Pi de la Serra. Va emprenyar, Una altra anècdota és que jo quan els he dit que anava al Jaume, quan he escut de jazz, una època hi tocava un guitarrista belga que es deia René Thomas, considerat un dels millors guitarristes d'aquell moment del món de jazz. I el vaig anar a veure i vaig dir, mira, jo vull gravar un disc, voldria que vostè m'acompanyés. I era un home bastant reservat. Quan acabava de cantar els enxufava i és que estava amb un racó continuant tocant. I la seva dona va venir en seguida i li vaig dir, diu-me, cap problema. Cobrem $500 i s'ha de ser a la matinada. A casa de discos de Nix, que era una casa del país, em va pagar la meitat, els meus pares em van pagar l'altra meitat. Després el disc va tenir el Gran Premi Nacional de Discos, i la casa de Nix també una vista de collons tenia. I aquell home era una generació que sovint es trobaven altres músics de jazz per fer un disco, i rebien els títols amb un telegrama i tocaven i gravaven a la primera i no repetien. I llavors aquest senyor, que jo encara no el coneixia massa, després ja vam fer amics, va seure, va dir, vol donar el to, el tempo ja podem gravar i tot. I va fer una cosa meravellosa, fantàstica. Era tres cançons i una va ser aquesta, que és Francesc Pi de la Serra. I jo, honestament, he après el seu principi i el seu final improvisat i el toco recordant-lo. Per tercera vegada, jo sóc Francesc Pi de la Serra. Ja m'hi fet gran, només d'alçada, peso bastant. De menjar, oi. Jo no dic res del que m'agrada. I vaig moure peus de ploma aquestes velles que van a missa perquè allà hi troben un racó. No tenen vells per estimar-les quan les veig em fan un composo. Aquells que em perdonen la vida i que tracten com un dragut. Mai no se'n fixen les vides, els fa besar del temps perdut. Barba del gim, no és pas mentida, no canjugueixo si és veritat. I si la gent a mi em té mania, que Déu els hagi perdonat o jo pau. No podia ser.
Tampoc es podia anar com jo mirant en l'aire per esquivar que l'em digués. Però jo, Francesc, fill de la Serra, fill de Terrassa i Sabadell, de mala raça, no en sou gaire, però tinc força malament. Em costava molt anar a dormir a l'hora, que els senyals no em feien costum. Però el meu pare no tenia manies i em feia aixecar a les 8 en punt. Externa i un fet és molt difícil de canviar-ho, i la cultura, és la paraula a la que em refereixo, no té res a veure amb les arts. Les arts són les arts. La cultura és la possibilitat que té l'ésser humà de reconèixer els seus defectes i intentar solucionar-los amb l'ajuda dels altres i viceversa. Aquí teniu la cançó de la cultura. Thank you.
Volia agrair als professionals del sol i dels llums. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I que tingueu una festa major, tal com us digueu, esplendorosa i plena de maldats.